Hola, som a Brimpar, som de València i diferents pobles, de Banyeres de Mariola, la Taverna de la Vall Digna, la Geneta Albaida, del Canalí... I bé, estem així en l'Arrels, molt contents de que ens hagin convidat, perquè creiem que és molt important doncs, que totes i tots ens conscienciem per recuperar, per defensar, per intentar evitar que acaben amb el poc que queda el país, la nostra costa, les nostres muntanyes, els nostres boscos, el nostre patrimoni natural, que en definitiva és allò que ens ha fet com som i és l'únic lloc on tenim per a viure el nostre poble. I és molt important que estiguem molt alerta perquè si no, ens quedarà poc de temps. Marcos es de... No, trompetas de... Hostia, se me hace, no.